Hola, bona tarda. Em dic Gemma Tribó, soc historiadora i he col·laborat en la realització del llibre Descobrir el canal de la Infanta, juntament amb moltes altres persones, que és un llibre que, a part de fer un resum de la història del canal, també inclou 7 itineraris pel territori on passa el canal. Com a col·laboradora del llibre Descobriu el canal de la Infanta, 7 itineraris per la seva xarxa, el primer de tot que us vull dir és que aquest llibre és un esforç col·lectiu que han fet diverses persones del Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat i que aquest llibre forma part d'una col·lecció que es diu Camins de l'Aigua, que té per objectiu valorar la importància de l'aigua a la nostra vida, en concret al Baix Llobregat i a l'àrea metropolitana de Barcelona. Aquest és el tercer número de la col·lecció Camins de l'Aigua. És un número que té una breu introducció històrica que he fet jo mateixa com a historiadora i a continuació va seguit de 7 itineraris. 2 itineraris que són realitzats per en Roger Lloret, són itineraris molt tècnics que ajuden a entendre com el canal de la Infanta, a partir dels últims anys del franquisme, es va convertir en una veritable claveguera a cel obert. Els altres itineraris van seguint la ruta del canal de la Infanta, que neix pròpiament a la Casa de les Comportes. L'itinerari per Molins, Papiol, és responsabilitat de Clara Bargalló. Després hi ha el tram de Sant Feliu, que Clara Bargalló, juntament amb la Esther Achuel, que en fa la continuació fins a Sant Joan d'Espí. A Sant Joan d'Espí s'incorpora com a redactor de l'itinerari la saviesa d'en Joan Bonic, i a Cornellà és Ignasi Doñate el responsable dels itineraris per descobrir el canal. L'últim tram del canal, el tram de l'Hospitalet Barcelona, o l'Hospitalet Sants fins a la desembocadura del canal, és responsabilitat d'Ireneu Castillo. Si teniu ganes d'aplicar coneixements, la part històrica del canal és un recolzament per conèixer el territori, descobrint-lo, caminant pel territori i fent itineraris de descoberta de les restes que queden encara del canal, que són testimoni d'una infraestructura que va donar vida a la comarca i que va ajudar a crear una agricultura que fins i tot podem dir li va donar personalitat i identitat a la comarca.